Em dic Maria Ortuño i estudio el grau en Comunicació Audiovisual a la Universitat de València. I nosaltres, en esta situació excepcional, estem continuant la docència en línia per mitjà de plataformes com Microsoft Teams, on donem classe en directe amb els professors, i també ens van pujant tot el material a l'aula virtual. I estem en contacte amb ells pel correu també, on ens van resolent els dubtes. I després també amb els meus companys faig reunions per Skype i també fem servir molt el Google Drive per a continuar amb els treballs grupals. I jo, per la meva part, estic intentant dedicar-li a cada assignatura el mateix temps que li dedicaria si anara de manera presencial i d'esta manera mantindre una rutina. I bé, no és el mateix que estar a classe físicament, però estem tots fent un esforç per adaptar-nos i poder continuar el curs de la millor manera possible. Universitat de València.